L'Ajuntament destinarà l'any que ve 13,7 milions d'euros a inversions, la xifra més alta dels darrers anys, i ho farà amb un escenari gens favorable, amb 6 milions i mig menys d'ingressos per les bonificacions fiscals contemplades en les ordenances i un increment de despesa per les ajudes als col·lectius i sectors més afectats per la pandèmia. La clau està en els 12 milions i mig d'euros que preveu com a recursos extraordinaris. Són els 7,5 de superàvit que l'Estat permetrà disposar quan es liquidi el pressupost d'enguany, els 4 que es preveu rebre dels fons de l'Estat i de la Generalitat per les afectacions a la pandèmia i un per una menor càrrega financera. La incertesa no desapareix, tot i que és menor que aquest any. Estem presentant un pressupost 2021 que és un pressupost, podríem dir, pressupost Covid-19 2021, ja que la pandèmia ha entrat a formar part de l'estratègia, per més mal que bé, com us podeu imaginar, i que ha condicionat les decisions d'aquest any, les previstes per l'any vinent, i així també com les que queden pel mandat. Parlem, per tant, d'una estratègia mirada llarga i mirada ampla, basada en la responsabilitat que ha de tenir un govern municipal, propostes centrades en la millora de la ciutat i de la seva qualitat de vida. El pressupost de despesa corrent pel 2021 és de 205,7 milions d'euros, un 1,13% menys que aquest any. Si afegim les inversions, els comptes totals pugen un 1,08% fins als 219,4 milions d'euros. El pressupost consolidat amb les societats municipals suma 260 milions i mig d'euros, un 1,37% més que el 2020. L'executiu té assumit que haurà de revisar constantment els comptes. Enguany ho ha hagut de fer en dues ocasions. Hi ha canvis, la Covid ens porta canvis, però sobretot accelera coses que teníem detectades en l'àmbit de la promoció econòmica, en l'àmbit del comerç, en l'àmbit de l'espai públic. Llavors intentem donar resposta al dia a dia, però també intentar donar resposta als objectius del programa de govern. I alhora vinculem les inversions estratègiques del projecte de ciutat en aquest espai del dia a dia. Aquests números donen continuïtat al pla de xoc aprovat al juliol amb 281 mesures per fer front a la pandèmia. Aquesta ha tingut un impacte als comptes municipals de 22 milions d'euros, gairebé un 11% del pressupost. Algunes de les partides d'inversions es destinaran a completar la flota de vehicles de càrrega lateral d'Ecoequip, la construcció de l'Institut d'Escola Sala i Vedrines, la modernització dels polígons, l'esponjament de Can Anglada, el cobriment de la pista de Can Jofresa i la digitalització de l'administració local. El debat i aprovació dels pressupostos es farà el dia 22 en un ple extraordinari.